E els tenim aquí. La plaça és ben plena. És normal, Fic. La gent es llança en massa en aquest tipus d'actes. La desgràcia aliena ens omple de seguretat i ens recorda que estem vius. Som com mosques, volant cap a la merda per alimentar el nostre ego. Però... i si poguéssim canviar els esdeveniments? I si fóssim capaços? I si la Sebastiana no hagués deixat marxar el seu home? I si la nit fatídica no haguessin estat a casa? I si, i si, i si, i si, i si, i si... L'ICI sempre arriba tard, Foc. Ara és el moment d'acompanyar la Sebastiana en el seu final. Sebastiana, mare de bruixes! Dona de coratge infinit! Crida, Sebastiana, per la llibertat trencada! Crida, pels homes sords i muts d'ànima! Crida, Sebastiana! Benvolguts vilatans, gràcies per escoltar la nostra crida i benvinguts al judici contra la Sebastiana. Com tots sabeu, fa dos dies vàrem trobar el cos sense vida del petit Bernat. Només tenia 7 anys, estirat al terra, tot ensangonat i amb un floc de cabells de color taronja com els de la Sebastiana al seu costat. Des d'aquí vull donar el més sentit condol als seus pares i a la seva germana. Estem tots molt tristos i trasbalsats, però us puc assegurar que arribarem al fons de tot això. Val a dir que el motiu principal, la mort del petit és el motiu principal d'aquest judici, però n'hi ha d'altres. Qui no recorda les collites perdudes fa pocs mesos per aquella forta tempesta pareguda del no-res? I què me'n dieu del bestiar mort les darreres setmanes sense motiu aparent? Doncs tot això ha passat des de que ha arribat la família de la Sebastiana al nostre tranquil poble. És cert que jo em resistia a creure-us quan veníeu a casa a acusar-la i no em creia que aquesta dona fos bruixa. Però ara estic segur que aquesta dona és la causant de tots aquests mals. Sempre he estat al costat del dèbil i he intentat mantenir la pau popular tan cara i tan difícil de mantenir en els temps que vivim. La meva creença per la bondat humana m'ha encegat a veure la realitat de la Sebastiana i del perill que comporta. És cert que alguna vegada se m'ha acusat de visitar-la per ajudar, però creieu-me que només buscava l'enteniment. I ara, davant de tots vosaltres, voldria donar el meu més sincer condol a la Mariana i a tota la seva família. I no cal dir que les portes de la casa del poble estaran obertes per qualsevol cosa que necessiteu. Gràcies, senyor Batlle. Hem cridat el senyor Tarragó que, per qui no el conegui, és un caçabruixes amb prou experiència i poders per descobrir a les fatilleres. En primer lloc, li diré que ell mateix ens expliqui com s'ho fa per descobrir aquestes donotes. I a continuació, començarem el judici. Senyor Tarragó, quan vulgui.
Bona nit a tothom. Com molt bé diu el senyor jutge, el meu ofici és caçar bruixes. I us preguntareu com ho faig. Doncs molt senzill. En aquest flascó hi tinc una mica d'aigua que tot seguit ens beneirà el senyor mossèn. Amb aquesta aigua i la meva capacitat per veure la marca, destaparé aquesta bruixa metzinera. En el cas que ho sigui. Jo li aplico unes gotes d'aquest líquid. I de seguida apareix una marca enfosquida a l'espatlla esquerra. Quan això ocorre, no hi ha cap dubte. Tindrem la prova més fiable de que aquesta dona és bruixa! Gràcies, senyor Tarragó. Silenci! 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 Moltes gràcies, senyor Tarragó. Cal dir que aquest judici el volíem fer a porta tancada pel perill que representa que la bruixa ens pugui fer un encanteri que ens afecti a tothom. Però per decisió popular la fem a cara descoberta. Per això us demano que us protegiu. Sebastiana Ponsa, com et confesses de la mort del petit Bernat? Innocent o culpable? Jo sóc innocent, senyor jutge. Esclar, això ho diuen totes. Deixeu-la. Jo dic la veritat, senyor jutge. No sóc bruixa, ni tan sols conec les propietats de les herbes. No he estat mai a cap trobada amb el boc al riu. No he curat mai ningú amb ungüents i pocions i, per tant, tampoc puc haver matat ningú. Ho dic de veritat, senyor jutge. Qui dels aquí presents pot dir que he entrat a casa seva i li he fet algun remei? Ningú, senyor jutge, ningú. Clar que no parlaran. Esteu amenaçats. Sóc innocent. Demano disculpes a tothom que s'hagi pogut sentir violentat per la nostra presència al poble. Em sap molt greu, de veritat. No volíem molestar. No sóc bruixa, no sóc bruixa. La gent que em coneixeu de prop ho sabeu. Vilatans de Sant Feliu, que és que ningú dirà res? Senyor Batlle, sisplau, em podeu torturar. Feu del meu cos el que us vingui de gust, no m'importa. Però, sisplau, no em pengeu, no vull morir. No vull morir perquè tinc dos nets a qui cuidar. M'agenollo davant vos i us demano clemència, però, sisplau, pels meus nets, no em pengeu. Pels meus nets, no em pengeu. Calla, gossa! Les teves súpliques no m'arriben al més mínim. Bruixa, plora, miques! Porc! Miserable! Que és que no teniu ànima! Us mereixeu el foc etern! Silenci! Abans de continuar amb el judici, donarem pas a dos testimonis. Tenim una veïna que acusa a la Sebastiana i, en canvi, tenim un veí que la defensa. Bona nit! Com te dius? Bona nit. Soc l'Antònia. Endavant, Antònia. Explica. Doncs miri, senyor jutge, li he de dir que ja de bon principi no em va fer gens de bona pinta aquesta família. La veritat és que és tota la família la que fa por. Potser no hauríem de penjar alguna més de bruixa en aquella casa. No corris tant, Antònia, que primer ha de confessar. I si no ho fa, ja la torturarem. Continua. El cas és que fa dos dies, quan va morir el pobre Bernat, el cel sigui, jo estava passejant per fora la vila i vaig veure com la Sebastiana s'apropava al nen i li deia una cosa a l'orella que no vaig poder sentir. El nen volia marxar, però la bruixa el retenia. El tenia agafat pels braços i no deixava que s'escapés. Al final, abans de marxar, li va posar un líquid a la boca.
Bé, i com expliques el del floc de cabells al costat del nen? Ah, sí. Doncs el nen, per escapar-se, li va arrencar un grapat de cabells que li devien quedar enganxats a la roba, suposo. El pobre Bernat, Déu l'hagi perdonat, va quedar estès a la terra, mort! Ben mort! I la Sebastiana, no tenint-ne prou, va començar a fer una mena de ball al seu voltant. Semblava que invoqués algú. Estava posseïda. Al final li va llançar unes branques, com les que ja vam veure que feien servir el primer dia al purgatori. I va marxar, deixant el cos del nen a la terra, mort! Ben mort! Molt bé, Antònia. Ara escoltarem el veí que defensa la posada. Bona nit. Bona nit, senyor jutge. Quin és el teu nom? Em dic Jaume. Endavant, Jaume. Senyor jutge, jo conec la Sebastiana i sé que no és bruixa. Quan van arribar a la vila, jo vaig ser amic de la Joana, com vaig necessitar ajuda amb el pare. Com sabeu, el pare es va posar molt malalt un dia tot tornant de treballar al camp. Va començar a agafar temperatura, cada vegada més alta, i no li podien fer baixar. Vam provar tot el que ens va dir el metge de Prats, que va venir expressament a visitar-lo. Però va arribar un moment que el pare va començar a delirar, deia coses estranyes i semblava que no hi fos tot. El metge va dir-nos que ell ja no hi podia fer res i va marxar perquè tenia altres visites a fer. Jo no podia quedar quiet esperant que el pare morís i vaig recordar que la Joana coneixia les herbes. Vaig pensar que no hi perdia res anant a veure-la i no ho vaig dubtar gens. Vaig sortir corrent cap al purgatori. Ella tampoc va pensar-se ni un moment i vam sortir. Abans, però, vam agafar un parell de potets amb un líquid que tenia a casa. Pel camí, vam aturar-nos en un parell de llocs més, d'on ella va recollir unes plantes que coneixia. En arribar a casa, la mare no parava de plorar i cridava: «En Joan se'ns en va, en Joan se'ns en va!» I la veritat és que ell li havia pujat encara més la febre. Però la Joana sabia molt bé el que es feia. Va barrejar tres de les plantes amb el líquid d'un potet i va posar-li damunt del front del pare i va fer-li veure el líquid de l'altre flascó. El pare es va salvar, com tots sabeu. I no he parlat en cap moment de la Sebastiana, perquè ella no en sabia gens de curacions. Aquesta dona és una bruixa i punt! No us cregueu el que diu aquest noi, que això ho vaig veure amb els meus propis ulls! Això tampoc és veritat, senyor jutge. A banda de dir-vos que ella no coneix aquests remeis, us puc assegurar que el dia que va morir Bernat, la Sebastiana era amb mi. Miri, en Bernat estava jugant amb el meu germà petit al carrer. Jo vaig anar a buscar en Pau per sopar i en Bernat va marxar cap a casa seva. En deixar-lo, ens vam trobar amb la Sebastiana i els seus dos nens. Els nens van posar a jugar i nosaltres ens vam posar a parlar. I, de fet, vam parar quan vam sentir els crits de qui va trobar un cos de Bernat. Això és mentida! I ho veieu? La Joana també és una bruixa. Pengeu-les a totes dues! Silenci, Antònia! Abans de penjar-la, l'acusada tindrà de confessar. I si no ho fa, ja la torturarem. Sebastiana Ponsa, estàs acusada de bruixeria. Et confesses culpable o innocent? Jo no puc confessar el que m'he fet. Me l'empesi sobre la pell i em cremi amb el ferro per sempre. Jo no he mort, el pobre Bernat. Procedim ara que el senyor Tarragó miri a veure si té la marca. Endavant, senyor Tarragó. La marca és ben clara! Aquesta dona és bruixa! Silenci! Silenci! Molt bé, moltes gràcies. Soldats, porteu-la a la sala de la tortura i a veure si allà se li aclareixen les idees i parla. Senyor jutge, sisplau. Ja has parlat, Jaume. A més, el teu testimoni no ens serveix. Tu ets amic de la família i tu mateix ho has confessat. Escolteu-me, senyor jutge, sisplau. Si no hi ha cap altre remei que torturar-la, no ho feu aquí davant. Us ho demano, buscant la vostra pietat. Els seus nets poden córrer per la plaça. No poden veure que se li fa això a la seva àvia després de tot el que han viscut ja. I ara, si els nens no volen veure el que se'ls fa a la seva àvia, que se'n baixi de casa. Només faltaria. A veure si ara, per una bruixa, haurem de canviar la manera de fer les coses. Tortureu-la i que pateixi. Ja està bé que ell hagi fet tan mal al Bernat i a la seva família i que a ella no li passi res. I ni se'ls acudeixi fer-ho porta tancada, que això ho vull veure. Si us plau, senyor jutge, no cal. I tant que cal! El judici sempre s'ha fet aquí a la plaça. La tortura i el judici han de ser vista. Ja n'hi ha prou, jo
sembla un guirigall. Aquí n'ha contestat una o altra. Procediu a la tortura. Ofegueu-la. Sebastiana, ets bruixa? No, no ho sóc. Cremeu-la, botxins! No, no, no. No, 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 no! Sebastiana, de tu depèn que la resposta et sigui més o menys dolorosa. Ets bruixa, eh? No, no ho sóc. Estireu-la, botxins! Sebastiana, ets bruixa, eh? No, no ho sóc. Més fort, botxí! Sebastiana, ets bruixa! No, no, no! Més fort, botxí! Per última vegada! Sebastiana, ets bruixa! No! No puc. No puc suportar més la pudor d'aquests putxins. Quin fàstic! Homes que es tapen la cara i es deixen manar per uns altres que s'ho miren de lluny. Que hi ha sota les vostres caputxes cranis buits d'humanitat. Qui és més botxí en aquesta plaça? El que executa o el que calla? O el que calla mirant-s'ho de lluny sense esquitxar-se de suor ni de sang? Els vostres ulls estan plens de misèria i de vergonya. Els que manen sempre hi seran, però vosaltres, poble, sou una peça més de l'engranatge. Tots respirem el mateix oxigen, però vosaltres teniu la costum d'ofegar els que considereu diferents amb el vostre silenci, donant l'esquena. No us fa falta anar tapats per portar màscara. Tots sou botxins. Tots sou botxins de les desgràcies que us envolten si no feu res. Els meus nets, els meus petits. L'àvia marxa. Estaré bé. Us estimo tant. Joan i Xavier. Abans de morir, pensaré en vosaltres amb tanta força que un trosset del meu cor anirà a parar directament al vostre i sempre més estarà amb vosaltres. No us abandonaré mai, petits. I ara, poble, botxins silenciosos d'ànima negra, diré el que tots voleu sentir. Estic preparada. Sebastiana, acaba amb el teu patiment i contesta. Ets bruixa, eh? Sí, ho sóc. Sebastiana Ponsa, confessada bruixa, et condemno a morir penjada al serrat de les forques. Procedeixi, mossèn. Que el Senyor Totpoderós, amb la seva misericòrdia infinita, et perdoni, salvi la teva ànima i et dugui a la vida eterna. Iguit absolvo pecatis tuis, in nomine Domini nostri, Jesu Christo. Amén. Convidem a tot el poble a que ens acompanyin al seguici.
Thank you.